L'Empordà, porta d'entrada de grecs i romans a la península Ibèrica. Un territori que gaudeix d'una situació geogràfica privilegiada. A cavall de la Mediterrània i dels contraforts dels Pirineus, vora els serrats i arran del mar, que diria el poeta Joan Maragall. L'any 580 abans de Crist, els grecs de Focea van desembarcar a les platges empordaneses tot buscant nous mercats. Ben aviat es van enamorar del paisatge i van fundar la ciutat d'Empúries. Al mateix temps que generalitzaven el cultiu de l'olivera, els romans van arribar 4 segles més tard, i sobre ells recau el mèrit d'haver millorat les tècniques de cultiu i d'haver convertit l'oli empordanès en un aliment que es degustava a la capital de l'imperi. Des de llavors, esforç, qualitat i tradició són els factors que defineixen tot el procés productiu de l'oli d'oliva verge extra de l'Empordà. Les oliveres empordaneses, moltes d'elles centenàries, s'arrelen amb força a les terrasses de granit i pissarra, alhora que resisteixen els forts embats de la tramuntana, un vent que acabarà marcant el caràcter dels seus fruits. L'oli d'oliva verge extra, denominació d'origen protegida a l'Empordà, és un producte de qualitat avalada per les varietats d'oliveres genuïnes de l'Empordà, Argodell, Corivell i Lleida Cadaqués. Un oli transparent, gustós i d'una complexitat aromàtica notable, amb totes les virtuts per satisfer els paladars més exigents. Amb la valuosa herència de les tradicions grega i romana, i gràcies a l'esforç de pagesos, productors i cooperatives, l'Empordà és avui un centre elaborador d'oli d'oliva d'una qualitat contrastada i certificada. Amb la voluntat de donar més empenta al sector a través d'una marca reconeguda, us presentem la denominació d'origen protegida Oli de l'Empordà.